Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Comencem setmana amb l'oratge anticiclònic. Durant el cap de setmana, l'anticicló ha anat consolidant-se. L'oratge cada volta ha sigut més estable, amb més núvols. Això sí, nits fresquetes o fredes en punts de l'interior, amb rosades blanques, amb gelades en zones de l'interior, però al centre del dia les temperatures són suaus. Esta setmana comença amb anticicló, fins dimecres, a partir de dijous, s'imposa el vent de ponent i canvia la situació meteorològica fent pujar el ponent les temperatures. Avui, demà dimarts i dimecres, les temperatures aniran pujant lleugerament. L'anticicló és impulsar una miqueta de vents del sud, de llebeig a la meitat sud de la comunitat, i ahir les temperatures cada dia quedaran una miqueta més altes. I a partir de dijous ponent, les temperatures quedaran per damunt dels 20 graus. Avui apenes algunes pincelladetes de núvols alts. A la costa voldrà lluitar el xaloc amb el vent de ponent. A les comarques del centre i del sud, sobretot a l'interior, vents de llebeig o de ponent. Temperatures avui sense canvis o ja amb tendència a pujar lleugerament. Esta vesprada també pinzellades de núvols alts i aquest llebeig, aquest sud-oest, afectant el centre i el sud de la comunitat. Demà dimarts pugen les temperatures d'una forma una miqueta més decidida. Ja hi haurà molts observatoris del centre, del sud, de la costa que tocaran els 20 graus, amb vents fluixos del sud-oest, amb pocs núvols al cel. Dimecres continuen pujant les temperatures. El ponent continua deixant-se sentir al centre i al sud de la comunitat. I dijous es reforça aquest vent de ponent, portant-nos una franxeta de núvols, un frontet de molt poca importància que deixarà el cel més ennuvolat, i divendres en girar el vent a mestral, baixaran les temperatures. Tindrem ambient de molt bona visibilitat, pas d'alguns núvols, vents de mestral i una miqueta més de fresca, perquè dimecres i dijous les temperatures seran primaverals.